Avui m'he llevat i m'he dit... I si vaig a veure el meu amic Bernat? Avui anem a fer una de grossa. Va, anem-hi. Dit i fet, m'he dit, avui vaig a veure el Bernat. Què farem? Doncs avui la liarem part d'una mica. Sí? I estem aquí a Espinavell i farem la volta que es diu la volta del Costa Bona, que és aquest cim d'aquí, i farem 31 quilòmetres amb 1.000 o 2.000 positius, depèn de... Bueno, 1.500, 2.000 positius, depèn de si ens animem o no. I res, la liarem parda avui. Em sembla que patirem. Jo. Jo també. Anem-hi. Doncs vinga. Les 9 menys 8. Bona hora per començar. El dia promet. Sortir del poble ja és una... Sí, ja m'he cansat només de la pujada. Ja estem bufant. Avui superem i dormirem calents. Mira quin bitxet ens hem trobat. I no parlo d'ell. D'ella. A veure... 2 quilòmetres, 200 metres, 273 positius. A l'oro, que no estamos tan mal, eh? I on dius que anem? Ara anem allà dalt de tot. Yep, night. Hem d'anar allà dalt. No, un cop. Practicant tècnica de pas. Ara. Sofreda o què? Aigua del pantà de Vallvidrera. Ai, no! Costa Bona. És un Costa Bona. Uah, diu. Anem de puta mare. 974 positius amb 8 quilòmetres 700. Ens morim o què? Ens estan olorant els voltors, Esteve? Ens estan olorant! Avui no toca. Avui menjaré jo ocell. Mira. Uah! Mira com està, I l'Esteve arriben al cim! Mare meva! Corrent a 2.400! Yeah. Ara comença la festa. Fins ara ha sigut un esmorzar. Ara anem a buscar l'aperitiu. I després el dinar. Tenint en compte que venim d'allà baix... Cosiró de Bonfé, venim d'allà del Costa Bona. Això és la vall del Tec. I aquí dalt, Rocacolom.
Vinga. Ja ho tenim, això, I era el segon cim del dia. Això com es diu? No tinc ni puta idea. Aquest lloc és fabulós. Heu de venir. Això, estem ara a punt de travessar les gorres de Rujar i bueno, hi ha gent aquí que ens hem trobat doncs al Costa Bona i a veure què. Això és el refugi de Rujar, en principi. Estem a la Portella de Rujar i ara ens està bé. Senzill, però molt bé. Jo no la faria, però... Les barretes energètiques de tota la vida. de tota la vida. Portella de Rujar, tu. Venim aquí. 3 hores i 10 minuts. Vinga. El lío. Quan positiu, Esteve? 1437. Pam! Pam! I fa poca estona estàvem aquí dalt, al cim del Costa Bona. Pum! I això són les esquerdes de Rujar, que sembla una muralla xina, però jo us Ara ensenyaré. estem a la France. La France, benvingut al nord. Ui, ui, ui. Pedra blanca. Estamos aquí entre la vista. Això és la vida. La vida del corredor. Uah, Elixir. l'elixir de la vida. Ara estic una mica cansat, No sé per què. D'on venim, Esteve? Assenyala, assenyala. Mira globus, nen. M'ho estic passant de puta mare. Gràcies, Bernat. La compuerta. Vamos, pibe. Gracias. Estem al costat Gavatxo, Què dius ara? de Prats de Molló i la Presta. Ara... Hola-la! Hay agua! Sí, ara estem a la Fageda després de tots dels Prats Subalpins que hem fet. Uah, veus? I ja està, tu, visca la Si Pepa. més aigua ens banyaríem aquí, Sí. Cabron. Fins ara estàvem caminant. Corre, corre. Atrapa'l, saps? Què ossos? Que me'l menjo!
Ben entelat. Bravo, Ja vamos entre els pets, tio, que estan tirant. Upa, s'està girant, Se'ns està girant el temps, tu. Estàvem allà. I ara aquí allà pringat, Si lleva d'hora, què resultat? El riachuelo. El iaio té calor. Sort dels rius, mare meva, avui. El iaio té calor, mira. L'Indurany. Hòstia puta. Que ens mullarem o no? No, ens hem de mullar, ens hem de mullar. Quin puto pal. Dios! Oh, que bé està, tio. Què? Quina mandra. Quina mandra, jo no em penso mullar. Vida! Refugis lliures i sort que ens hem banyat, perquè mireu el mur que toca ara. Muraco. Bueno, bon somriure. Sort que ens hem banyat, mare, quina calor. Ale. Apa, ahí, falta gent i es pega amb això, xaval. I passo a seguir-lo olímpicament. Pura potència. Ah! Jo vaig mort aquí. S'acaba su puta madre. I Costabona, que s'ha girat el temps. 2:15. 4 hores 50 portem. Amb quasi 1.550 positius, 25 quilòmetres. Déu-n'hi-do. Fem un brindis de salts perquè És l'última sal. Jo estic frito, Bueno, pues això, com està el Costabona, Esteve? Tapat. Tapat, tu. Jo passo d'anar-hi. Passem, no? Ah, sí, ho hem fet. 2 hores 45 estàvem aquí dalt. Sí. I hem fet tota la volta del circ que no es queda aquí, que es veu, o sigui, queda darrere al Costabona. Hem fet el Rocacolom, hem fet per darrere les esquerdes de Rojà, que és això d'aquí. Pam, hem baixat per aquí aquests parats d'allà al fons. I després hem anat a aquell parat d'aquí, que bueno, es veu aquí sobre el meu dit. I després hem fet com un flanqueig, no?, fins aquí baix, en els refugis, que ens ha vingut 1 quilòmetre vertical. Allà estan els refugis. I res. I ara, Esteve, el lío, no? Anem-hi, no? Que el lío, què? Què dius, Esteve? Tio, estic cansat, tio. Em fa mal aquí, em fa mal aquí, i aquí estic fos. Però, en treure la gorra, jo crec que si em trec la gorra... Ala, no, la gorra. Això ja està fet, tio. Està molt millor. Sobre la Nutella. Sandwich de Nutella. Patrocina. Canal de Sorro, mira. És molt fet. No.
Thank you.